La taxa de pobresa actual per al conjunt de la població espanyola és del 22,2%, vol dir que una de cada 5 persones a l'estat espanyol és pobra, i en el cas de Catalunya ens trobem ara mateix en un 18%. El problema de la taxa de pobresa del conjunt de la població no és ni comparable amb el de la taxa de pobresa infantil. En el cas d'Espanya, per a l'últim any, per a menors de 16 anys, que són els que ens ocupen avui en aquesta jornada, la taxa de pobresa a Espanya és del 28,5% i en el cas de Catalunya ara ens trobem pràcticament en el 32%. Vol dir que un de cada 3 nens és pobre. La mirada cap a un temps educatiu a temps complet, no? que traspassi l'àmbit pròpiament escolar i aportar aquesta mirada comunitària i educativa, doncs clar, nosaltres estem convençudíssims que apostar per aquesta mirada és una mesura per poder combatre la segregació y la desigualdad. Portugal tiene una experiencia que creo que es interesante para discutir este tema porque tuvo un cambio importante. Nosotros teníamos una jornada continua en casi todas las escuelas hasta 2005 y entró un gobierno nuevo que justo una de sus principales propuestas, digamos, era la escuela de tiempo completo y a partir de ahí implementó un modelo con actividades, o sea, actividades curriculares que en general van de 9 a 3 y después actividades de enriquecimiento curricular que son facultativas para las familias, ¿no? Entornos en que una gran parte de las familias son pobres, sí hay una relación muy fuerte entre participación en las actividades y éxito escolar. Es importante entender que más allá de la oportunidad y del derecho que yo creo que todos los niños tienen a estas actividades, esto también es una oportunidad para desarrollar la comunidad. Un altre dels indicadors molt més relacionat, crec, amb la jornada d'avui és el de la inseguretat alimentària. Un dels indicadors de privació material que tenim és si la llar es pot permetre un àpat de carn, pollastre o peix o el seu equivalent vegetarià almenys un cop cada 2 dies. Doncs en llars amb nens i nenes dependents, quan la llar és monoparental, tenim que pràcticament el 8% de les llars ens diuen que no poden tenir aquesta proteïna cada 2 dies. En el cas de llars amb 2 adults, el percentatge naturalment és menor, però tot i així es tracta del 5%, que no és un percentatge menor. I d'un 7% en el cas de nens que viuen en llars una mica típiques, potser amb els seus avis o potser amb uns altres familiars. Quin paper pot jugar el menjador escolar? No dic que el jugui, però quin paper pot jugar? Òbviament que pot cobrir una necessitat bàsica, que és l'alimentació, sí? Pot ajudar a l'adquisició d'hàbits saludables. Hi ha informes molt interessants d'Educo que pregunten a les famílies i els pregunten per què porteu el nen al menjador i diuen que perquè aprenen a menjar d'altres coses que a casa no mengen, per exemple. Pot millorar la igualtat d'oportunitats educatives. És molt difícil aprendre la lliçó amb la panxa buida, i tenim nens que arriben a l'escola amb la panxa buida. Pot facilitar la socialització entre els infants, l'espai, el temps de lleure, l'estona del pati. Potser els que ens van per davant en aquesta lliga són models com el de Finlàndia o el de Suècia, on el menjador escolar és universal i és gratuït i potser ens hem d'encaminar cap allà. Però també he de dir que abans de fer tot això crec que hauríem de resoldre la necessitat més urgent d'ara, que fora ampliar les beques menjador i ampliar també l'import de la beca menjador. El tema dels menjadors no obligatoris, però sí universalitzats i gratuïts, doncs penso que ha sigut un punt de trobada que ha sortit a totes les taules i penso que podria ser una mesura per garantir a nivell de salut, a nivell educatiu. És un punt clau per atendre a tot l'alumnat. Hay que lograr trabajar más en conjunto y buscar soluciones que sean aceptadas por todos, a pesar de que obviamente puede buscarse algunas soluciones que encuentren también
soporte a la diversidad que es normal y que es positiva que exista, ¿no? Pero yo creo que es muy importante que también involucrar a la comunidad educativa de una perspectiva más amplia, ¿no? Que no sean nada más los maestros y los alumnos o los padres que pueden participar, pero que se busque involucrar otros actores.